aquella mort que no trobarà terme, aquella mort excedida a cabassos, serà la mort del rei Felip V. Serà una mort del tot inacabable. Es morirà a poc al llit. Es morirà irremissiblement. Es morirà un glopet cada dia. Es morirà de mort inapel·lable. Es morirà lentament, a poals, a poc, inexcusablement, mai no del tot, i sempre a poc. Serà una mort de lenta cullereta, serà una mort com un xarop benèfic, serà una mort de cara a la paret. Xàtiva, pren la corbella a la mà, t'esperen jorns de llum consolidada, t'espera el lloc il·limitat dels feixos, bullirà el mar com la cassola en forn, precipitat amb tanta llum sagrada, com a un barranc, el teu futur de glòria et canti a tu, ciutat del passat, vers un futur de collita i camí. T'espera el sol i t'espera la lloma, el clar matí de llum adelantada, la clara nit de greix epitolant. Vindràs amb mi, perquè jo vull que vingues, i encendràs focs sagrats dalt als balcons, i sabran tots els navegants on ets. Tot el futur el tens a les entranyes, tot el futur i tota l'energia. Has patit molt, amb les cuixes obertes has parit molt i has espargit els teus fills per la terra, com un grapat compacte de metalls, com un grapat exasperat de vents. Et veig a tu, mare de fills futurs, ventre rodó de futures collites, has parit molt, agafalat amb les mans al ventre ple, ajagut al teu marge, fills vencedors de la mateixa llum. Has parit molt, tu, mare rupestre. Jo et vinc a dur una espiga només i és a dir-te el nom sagrat de la collita.